Una selecció sub-21 molt jove es prepara per fer front a una nova fase de classificació. L'equip de Justo Ruiz tindrà una autèntica prova de foc ja al primer partit. El calendari ha volgut que coincideixi amb l'absoluta, el rival, Albània. Segons el seleccionador, l'equip arriba molt motivat a l'estrena. Molt il·lusionats per aquesta nova fase. Hi ha molts jugadors, moltes cares noves. Ja vam tenir una primera pressa de contacte i la veritat que els xavals mostren moltíssima il·lusió, estan molt animats i bueno, comencem a treballar amb l'objectiu clar de començar la fase el millor possible. El Bani es presenta com un rival molt complicat. Els andorrans hauran de posar els cinc sentits per mantenir el bon nivell de joc de l'última fase, sobretot a l'estadi comunal. Quan parlem ja d'equips de, de l'est, doncs, tenen aquestes característiques. Abans el físic predominava per, per, per lo tècnic, però la veritat que eh, té jugadors de, de, de nivell i estic convençut que serà una selecció que, que al ser el seu primer partit doncs, no voldrà sorpreses. L'Andorra Albània Sub-21 tindrà lloc dimarts a dos quarts de set de la tarda a l'estadi comunal. <fixi>